Fa 2 anys que a la Universitat Pompeu Fabra varen aprovar una nova normativa de delegats que tenia per objectiu posar en importància el paper que considerem cabdal dels delegats a la vertebració i a la participació estudiantil dels estudiants a la universitat. Considerem que és part important del projecte de formació integral que tractem de portar endavant en aquesta universitat en temes de participació estudiantil i que, a més, els delegats poden també no només dinamitzar la vida participativa a la universitat, sinó també millorar les relacions que poden tenir a cada centre, no només amb la resta d'estudiants, sinó també amb els professors i també amb els càrrecs acadèmics. Per tant, considerem que tot plegat és un projecte estratègic que ha anat molt bé fins ara i que, precisament, volem continuar donant aquesta empenta perquè considerem que és no només estratègic, sinó que també facilita la vida participativa dels estudiants a la universitat. En els últims 3 anys que he estat a la universitat, he estat elegit delegat pels meus companys i principalment les tasques que he realitzat com a delegat ha estat una mica el desenvolupament dels graus que es fan a l'Escola Superior Politècnica, com organitzar les assignatures perquè no hi haguessin duplicitats, que hi hagués una bona organització entre els professors, amb els companys, que no hi haguessin molts treballs a realitzar i que hi hagués una bona relació feina-treball i que hi haguessin bons resultats. També vam discutir molt el tema de les optatives, l'oferta que havien de donar a l'escola. Bé, jo crec que és molt important participar en aquestes eleccions, tant com a votant, el cos electoral, com delegat. Jo he estat delegat de curs, he estat delegat de facultat quan estudiava, fa molts anys d'això, i crec que és molt important perquè la meva experiència m'ensenya que per lligar una mica les inquietuds dels estudiants amb les del professorat, sobretot ara que hem passat de les llicenciatures als graus i amb problemes en el dia a dia i també estratègics, doncs és molt important que hi hagi persones que vehiculissin els interessos dels estudiants. Als meus companys els diria que participessin, que votessin en aquestes eleccions a delegat, perquè realment, bueno, la meva experiència com a delegat és que és necessari una figura que els representi i que, diguem-ne, vehiculi els seus interessos a la resta d'institucions de la Pompeu Fabra. La universitat pública és una comunitat en què hi ha professors, pas i estudiants, i perquè funcioni la participació de totes les parts és essencial. Una de les maneres de participar és per la via dels delegats. En cada una de les classes és interessant que hi hagi alguna persona que s'encarregui de connectar amb els seus companys i companyes, fer-los partícips de tot el que passa a la universitat, que pugui ser un portaveu de les seves inquietuds i que serveixi d'interlocutor amb la facultat, amb el departament, amb el conjunt de la universitat. Ser delegat és una oportunitat per a un estudiant, perquè li permet veure i viure la universitat des d'un punt de vista que la majoria no viu, i és una fortalesa tant per l'estudiant com per la facultat, com pels estudis, perquè un delegat és un interlocutor vàlid dels estudiants en relació amb els òrgans de govern, amb la resta de companys. Des d'aquest punt de vista, valoro com a molt positiva la presència i l'existència i que potenciem entre tots la figura del delegat dintre de tots els estudis. Ser delegada durant aquests 3 anys ha sigut una bona experiència per mi perquè m'ha fet créixer com a persona, m'ha permet millorar certes qualitats com, per exemple, la comunicació envers els altres, sobretot en grups grans. També m'ha permès tenir una sensació d'altruisme i de gratificació perquè he ajudat a relacionar els professors amb els estudiants i inclús donar benvinguda a nous estudiants. I de fet, gent m'ha vingut i m'ha dit moltes gràcies per organitzar tot això, perquè realment, si no, hauria sigut un caos. I també una cosa positiva de ser delegada és que et regalen un crèdit per any i vulguis o no, això incrementa el teu expedient. Per ser un bon estudiant, anar a classe, tenir unes bones qualificacions, és una condició necessària, però dista de ser suficient. El que fa ser un bon estudiant és participar, engrescar-se, organitzar activitats, fer networking a tots els estudiants que venen de fora, anar d'intercanvis, fer pràctiques a empresa, presentar-se a les eleccions de delegats, el que precisament tenim penjat a la intranet de la facultat, que són consells per estudiants fet per estudiants, no per nosaltres, per estudiants. I un element d'aquest decàleg, el número 7, és participació. I diu textualment, ser delegat, organitzar esdeveniments, assistir a conferències, són activitats pròpies de vida universitària, que a la vegada et donaran un aprenentatge pràctic. Ho diuen els estudiants. I jo no puc fer més que recolzar el que diuen els estudiants.